I mireu, així com ara veureu, han arrencat l'any un grup de valents a l'illa d'Eivissa. Desenes de persones desafiaven el fred i donen la benvinguda al 2018 amb un bany a la platja de Ses Salines d'Eivissa. Molts són holandesos, ja que és una tradició en aquest país començar així l'any. I cada vegada també són més els que se sumen a aquesta convocatòria. La platja també s'ha omplert de nombroses persones que, encara que no s'han banyat, han gaudit d'aquest dia assolellat.